A les eleccions municipals podran votar 158.689 terrassencs i terrassenques. Gairebé tots, un 99,6%, són de nacionalitat espanyola, mentre que 519 són de la Unió Europea i 80 extracomunitaris d'algun dels països amb acord amb Espanya. Dels comunitaris, 210 són italians, 82 romanesos, 60 francesos i 49 alemanys. El Johnny i la Maria fa 7 anys que van arribar a Terrassa des de Venezuela. Tenen doble nacionalitat, veneçolana i italiana, i és en la condició d'aquesta que podran votar diumenge perquè estan empadronats aquí i s'han inscrit al cens. Son las primeras, sí. En verdad ha sido ahora por primera vez que nos ha llegado a casa pues todo lo que es la parte electoral, a mí igual a nuestras hijas que ya son mayores de edad. Y bueno, nos parece bastante interesante que nos hayan tomado en cuenta para esto. Sí, sí, y que podamos también formar parte de la decisión de todos los ciudadanos de Terrassa. Es interesante poder participar en un proceso que va en ayuda de la colectividad y de nosotros mismos, ¿me entienden? En pro de las mejoras que se puedan hacer, todas las políticas que sean encaminadas, creo yo, a mejorar la calidad de vida de los ciudadanos me parece excelente y poder decidir mucho más. En aquestes municipals també podran votar 80 terrassencs extracomunitaris dels 13 països amb els quals Espanya té acord de reciprocitat. Bolívia, Cap Verd, Xile, Colòmbia, Corea, Equador, Islàndia, Noruega, Nova Zelanda, Paraguai, Perú, Regne Unit i Trinitat i Tobago. Han d'haver residit amb autorització a l'estat espanyol de forma ininterrompuda els últims 5 anys, estar inscrits al padró i demanar la incorporació al cens electoral d'estrangers. No podran votar, perquè no hi ha acord entre els països, els terrassencs de nacionalitat marroquina i que no han adoptat l'espanyola, encara que duin més de 5 anys residint aquí. És el cas del Mustafà. Tot i que fa 22 anys que viu a Terrassa, és l'únic de la família que encara no ha demanat la nacionalitat espanyola. Malgrat no poder votar, segueix l'actualitat municipal. És nuestro derecho, derecho de no somos ciudadanos de Terrassa, que sentimos terrassenos más que marroquíes y no sé por qué no activan la ley para a votar aquí por las elecciones municipales o por las elecciones generales, y sentimos que nuestro derecho y nosotros pagamos los impuestos como españoles, como todos. A banda dels marroquins, tampoc no podran votar altres col·lectius nombrosos a Terrassa, com els veneçolans, els senegalesos, els xinesos i els hondurenys. En total hi ha empadronades a la ciutat 25.657 persones majors d'edat de països no comunitaris sense acord de reciprocitat. Es desconeix quantes d'aquestes porten 5 anys de residència a Espanya i, per tant, tindrien dret a vot si hi hagués conveni.